Hem parlat amb l'alcalde de Manresa fa una estona, també amb Àngel Gianfrancesco, sobre la possibilitat que van viure a la capital del Bages durant uns dies perquè el papa Francesc vingués a Manresa 2022. Com va viure aquesta època? Jo també l'esperava amb il·lusió i a més per una cosa, que hagués vingut a Manresa, la celebració s'hagués, tot i que venia als 500 anys de Sant Ignasi, la celebració s'havia de fer a la Seu, perquè és l'espai més gran. Llavors, jo també m'hagués agradat que vingués a Manresa, però després vas entendre la seva lògica. La seva lògica era de dir, la meva autoritat, la meva persona, el que represento, és un capital que no podem invertir en qualsevol cosa. L'hem d'invertir allà on és absolutament necessari. Mira, els llocs que va visitar són aquests llocs de patiment, de conflicte, de guerra, de dificultats, on entenia que el seu capital hi aportava alguna cosa necessària. En canvi, com que 500 de Sant Ignasi no deixa de ser una cosa normal, entre cometes, no va venir. Per tant, em va doldre, però també ho vaig entendre, fins i tot ho vaig aplaudir.